El PSPB està immers en un procés de primàries per a triar qui ha de ser el seu pròxim secretari o secretària general de la província de València. Una de les candidates, la diputada autonòmica Mercedes Caballero, va visitar la Pobla dissabte la nit per a mantenir una reunió junta militants de Camp de Túria i Serrans i exposar el seu projecte de partit. La seva intenció és englobar la majoria dels militants de la província per a fer un projecte comú que doni continuïtat al projecte del nou PSOE, que va començar amb el retorn de Pedro Sánchez a la Secretaria General del partit i que s'ha de reflectir en una nova forma de fer política de baix a dalt. No és una cosa de què vaig a fer jo, perquè no és Mercedes Caballero el projecte d'executiva provincial. La direcció provincial té que ser un treball conjunt entre totes les militants d'este partit, que són molts i tindrien que ser molt menys. Una de les idees centrals que va oferir la candidata favorita a dirigir el PSPB de la província de València és donar suport de l'executiva provincial a les estructures comarcals i locals en una major coordinació de cara a guanyar a les pròximes eleccions del 2019. La gent està molt il·lusionada, la gent està molt impregnada d'aquest treball que portem fent un any i que tenim que continuar fent fins a l'última estructura, però sobretot tenim que continuar fent fins al 2019 per guanyar totes i cadascuna de les alcaldies, no sols de la comarca de Camp de Túria, sinó de tota la província de València. La intervenció de la candidata va estar precedida per Regina Llabata, regidora socialista a l'Ajuntament de la Pobla, qui va donar la benvinguda a tots els assistents i a Mercedes Belenguer, regidora de l'Eliana i diputada provincial de la Diputació de València. Mercedes Caballero tindrà de rival per lideratge a l'altre candidat, Rubén Fenollar. Les primàries es celebraran el pròxim dia 19 de novembre.